Què tal? Nosaltres ja estem, ja portem uns quants dies de confinament i ja comencem a notar les onades i els moments millors, pitjors de tothom, més difícils, més fàcils, no? Una de les coses que us volíem proposar en el vídeo d'avui és poder-vos donar una eina pràctica que a nosaltres ens està anant molt bé. Dintre de l'espai de confinament, com us vam proposar, estem intentant fer servir les eines que ens ajuden a poder incrementar els nostres nivells de percepció de felicitat. Llavors, treballant aquests químics. I us presentarem diferents propostes amb les que estan fent a casa nostra. Marc està treballant amb tot un registre. Ostres, Marc, també has estat xulíssim, eh? Ens pots explicar què estàs fent aquí i com ho estàs enfocant? Vaig pensar en fer una graella. Per no fer una graella normal, vaig decidir fer un arc de Sant Martí. No és del tot un arc de Sant Martí, perquè també hi ha línies així. Què són aquestes línies? Si es compta, hi ha 21 forats que representen 21 dies. Llavors, cada color, per exemple, la serotonina és en blau. Vale. Llavors, si jo faig alguna d'aquestes coses, o les 3 o les 2, em conto un dia que ho he fet. Llavors, així han d'anar passant els dies fins que passin 21 dies, l'arc de Sant Martí ha d'estar ple. I això és el que he pensat jo, per veure també quan, què he fet, què no, què he de millorar, què no. Perfecte, repassem. Llavors, vale. Perquè portes dos dies ple. Molt bé. A les endorfines, riure, activitat física, les tres les he fet, es podria dir que ho he fet tot els dos dies. En blau tenim la serotonina. Sí, no, aquí no està fent molt bon dia, però quan surt el sol jo intento o sortir en aquesta terrasseta que hi ha aquí, o ni que sigui treure el cap per la finestra perquè algun raig de llum em doni. Els actes de generositat. Què tal, com va això? Faig, però és veritat que es podria millorar. I fer-ho més. I dormir, sí que intento dormir de 9 a 10 hores. Clar, molt bé. Vale. El següent que és l'oxitocina. Sí, l'oxitocina, la tenim aquí, en verda. Abraçades. Abraçades sí que massatges. Em faig, perquè em faig, m'agraden les abraçades. Massatges... No hem tingut temps de fer-les, però sí que quan tinguem temps les farem. I mantindre la connexió, doncs... Són les sessions que fem a vegades amb l'Skype, que ens connectem amb la família... Doncs sí que la mantinc. Una vegada al dia segur, truco per videollamada d'algun dels meus amics i amb la família també. Tots els dies reservem un espai de connexió. De vegades és amb els avis, de vegades amb els abuelos... De vegada incluïm els tiets. El següent tenim aquí en taronja, no? Dopamina. La dopamina. Els èxits. Celebrar èxits, sí, perquè tots aquests dies estem celebrant l'èxit de un dia més en confinats o un dia menys confinats, com ho vulguis veure. Perquè quan més, menys queda. Així que és una cosa que celebrem. Música és com un himne nostre, no? Estem treballant, no?, en crear l'himne? Sí, de moment estem amb el Tornarem de gossos, possiblement ens quedem amb aquest, però també mirarem altres a veure si no és amb el que ens quedem al final. I fixar metes sí que les fixem. Avui no, perquè no he tingut una meta que fixar, però ahir sí que vaig fixar una meta de... Acabar tot això bé. Està molt bé, Marc. De fet, és una bona idea que cada dia et fixis una meta, ni que sigui petita. Una meta que pot ser, menjar-me tot el dinar, recollir tots els meus mitjons de la rentadora, puc estar més atent a aviam si puc fer un acte de generositat. Pots també intercalar-les. Melatonina. I la melatonina com la portem? La melatonina és... No tablet o telèfons abans d'anar a dormir i que ens doni la llum natural. No tablet ni telèfon 2 hores abans d'anar a dormir. Què tal va aquest, Marc? No el compleixo. Perquè, més que res, perquè el típic de acabo de dinar, doncs vaig a veure si tinc algun missatge nou
o si tinc, jo què sé, un vídeo nou per veure o alguna cosa així, jo ho faig molt i sempre doncs miro això o miro un vídeo abans d'anar a dormir o més d'un. Però no ho faig. Sí que he d'intentar, doncs potser en comptes d'agafar la tablet, doncs em poso una pel·li amb la mare i el Gabriel i el pare. O si no, juguem a un joc de taula els quatre, o fer possibilitats per no tenir que agafar la tablet o el telèfon abans de dormir. Sí, perdona. Amb aquest hi hem de treballar, perquè realment és un tema molt important. O sigui que, sí, buscarem algunes alternatives, d'acord? Vale? Ens vols explicar què estàs fent, Gabriel? Bueno, jo estic fent una taula, a la meva manera, perquè la manera del Marc és per la seva edat i el meu és més ràpid i això acaba abans. Està bé, sí. Economitzar el temps. Bueno, ara mateix estava recordant alguns dies enrere el que havia complet o el que no. Mira, per exemple, amb la oxitocina, com portes el tema de les abraçades? Com has portat el tema dels massatges? Bueno, el primer dia no vaig complir perquè no tenia el dia, però els altres dos dies, sí. Fer massatges? Fer massatges, també. Bueno, vaig... El primer dia no, els últims sí, perquè, no sé, venia de gust i pensava que era el moment. I què més tenim? Mantenir-nos en contacte. Mantenir-nos en contacte, doncs jo necessito mantenir contacte amb la família de la casa, però també amb gent de fora, que... Bueno, de classe o amics del poble. Clar. Mira, la dopamina, la tenim allà, sobre, si vols, en català. La dopamina tenim aquí com important. Celebrar els èxits, fixar les metes... Cada nit, quan acabem de sopar, doncs, celebrem un dia més de confinament i de tenir aquesta mentalitat freda i de seguir endavant amb motivació, perquè això s'acabarà abans. Molt bé, molt bé. Fixar metes, una d'elles és l'oxitocina, millorar l'oxitocina, la melatonina, que ho direm. També podem posar-nos cremeta després de la dutxa, sí, o sigui, bueno, podem buscar alternatives a aquestes de pell, però està molt bé, molt bé. I el tema de la música, com ho portem això? És la meva manera, de quedar-nos amb el ritme. Sí, bueno... Complicat. Bueno, ens sortirà, però si no, buscar-me un altre tipus de música o... Sí, no sé, fa, sí, sí. La melatonina, com ho portem això? Justet. Més... pitjor que l'oxitocina, però... S'ha de millorar perquè... 2 hores abans anar a dormir... No... Vull trobar una manera perquè... Aquests 3 dies no he pogut perquè he estat acabant 10 hores de classe i sobretot parlant amb els amics que estan dormint pel matí, pel migdia i es desperten doncs, per la tarda i jo em quedo com... Clar. Perquè així això m'afecta a mi i més a vosaltres i no és bo, no està pel cos perquè... no descansa les hores necessàries i el dia següent doncs, vas sense energia i motivació. Que bo, perquè tu ja estàs notant que això passa una mica, no?, amb els teus amics. Sí, poder això també t'ajudarà, no?, a l'hora d'intentar posar aquest límit, perquè realment és molt important el tema de la melatonina. I a més influeix en molts aspectes que tenen a veure amb el nostre sistema immunològic, també. De retruc, o sigui que és un tema important. Que bé, molt bé. Les endorfines, aquestes són les divertides, sí, això, no? Sí, això és el meu. Jugar... Bueno, faig... ping-pong... jugar a vòlei... Bueno, al mar, també...
faig billar, però sobretot faig gimnàs sempre que puc, bueno, sempre, cada dia. Activitat física, activitat física, perquè si no, no sóc jo i no em sento bé. I fixa't que important, perquè també aquesta activitat física ens ajuda a poder dormir després millor, o sigui que realment anem veient que estan relacionades totes, no? Què tal la serotonina, que és l'última que ens queda per revisar? Bueno, com l'oxitocina, si em queda una caseta, però s'ha de millorar, perquè ara, prendre, que em doni el sol, doncs aquests dies no he estat fent gaire sol, però jo necessito la llum natural del sol perquè fa que em desperti el cos. Perquè si tinc la llum no natural de casa, com que em quedo sense energia i vaig cada cop més lent per casa, sense motivació de fer res. Però si surto fora és com bon dia, desperta el cos de sol. Que bé, Gabriel. Moltes gràcies, nois. Famílies, ja veieu, això només són dos exemples. Sigueu creatius. Podeu fer aquestes propostes o podeu adaptar aquestes propostes a les vostres situacions, no? Cada família i cada unitat familiar és diferent i molt versàtil. Nosaltres tenim un adolescent i un mitjanet, diguem-ne. Poden ser nanos més petits i haureu d'adaptar les propostes a això. Podeu adaptar també les propostes a les vostres circumstàncies físiques, és a dir, tot i que no tingueu balcó, intenteu ocupar durant el dia les habitacions en les que hi entri més llum del sol, més de fora, ni que sigui a la finestra. Obriu cortines, busqueu això, teniu llum natural o tan blanca com sigui possible durant el dia i intentar baixar la llum o poder anar a les habitacions en el moment de la nit, perquè el cos també s'acostumi i pugui diferenciar ritme de dia, ritme de nit, no? Adapteu el joc. El joc pot ser joc de taula, pot ser el parxís de tota la vida o qualsevol joc de cartes o qualsevol joc que vosaltres us pugueu inventar. També penseu en que hi ha activitats que poden allargar una mica més el dia o coses que siguin més curtes. Sigueu molt i molt creatius. Això encara passarà uns dies més amb nosaltres. No s'acaba aquí i passarem tots per diferents estats d'ànims, com us dèiem abans. Estem comprovant que això ens ajuda i per això ho volíem compartir amb vosaltres. És una manera també d'estar en contacte.